La proposta que va fer el govern de la Generalitat és un insult per a tots els treballadors i treballadores servidors públics que han mantingut durant els períodes de crisi han mantingut l'estat del benestar. El govern pretén retornar les pagues, que ho hem dit ja per activa o per passiva, en terminis que ens donen fins a l'any 2026. Pagues que van sostreure a l'any 2013 i 14, al·legant que el sostre de despesa per no tornar el que fa 5 anys que van sostreure als treballadors i a les treballadores. No cal dir que l'any 2012 van començar unes retallades a través d'un acord. Van ser unes retallades brutals que així les vam denunciar en aquell primer moment, no? Però que a més sembla ser que els dos partits, tant CiU com el PP, que van aprovar el sostre de despesa i les retallades, les van aplicar a més d'una manera contundent. Avui posin excuses que és precisament aquest sostre de despesa el que les impossibilita a l'hora de tornar als treballadors aquesta paga sostreta. No? Els funcionaris venen a ser 160.000, però això s'ha fet també va una mica més enllà en totes les empreses públiques també que fan a nivell indirecte també serveis públics. No? Per tant, parlarien de 250.000 empleats públics, la qual cosa, si amb un decret han pogut, evidentment ens agradaria també que amb un decret poguéssim també tornar aquestes pagues. No? Fem una crida a tots els sindicats que representen els treballadors i treballadores de la Generalitat per afegir-se a aquesta convocatòria, per prioritzar les reivindicacions generals, les reivindicacions globals, que no vol dir estar en contra de reivindicacions parcials, simplement vol dir que ara no toca, que ara el que toca és anar per totes. I per tant fem una crida, sincerament, a tots els sindicats perquè se sumin a aquesta convocatòria i entre tots la millor manera de defensar els drets dels treballadors és des de la unitat sindical. Jo crec que l'experiència la tenim tots i ara és el moment de resoldre-ho. Demanem al govern respecte per als acords i convoquem, com no, plans de mobilitzacions, plans d'actuacions, plans que ja han començat conjuntament, com he dit, perquè representem els treballadors públics, perquè estem farts de que tothom parli dels funcionaris però que ningú parli amb els funcionaris i que això tindrà la finalitat d'arribar el dia 12, pràcticament de desembre, on si el govern, si l'executiu no té inicis de sentar a recuperar la negociació col·lectiva, de sentar-se amb els que representem aquells treballadors públics per donar alternatives i fer un calendari, nosaltres estem obligats perquè els treballadors volen fer accions, acompanyen a fer accions, perquè el dia 12 convoquem una vaga general en el sector públic.